Jo de la Flor de Maig en sé molt poc. Jo portava preparat una altra cosa, però de tota manera sí que explicarem que aquest barri, ara fa 100 anys, era un barri de treballadors i els treballadors, com sempre, estaven molt baquetejats per la gent que tenia diners i aleshores a Catalunya es van organitzar per tot Catalunya cooperatives de consum i cooperatives de treball. O sigui, quan hi havia un amo que pel que fos no podia continuar amb l'empresa, doncs els mateixos treballadors s'organitzaven i feien una cooperativa perquè l'empresa pogués continuar tirant endavant. I de la mateixa manera, la gent que treballava en diverses empreses s'organitzaven en forma de cooperativa perquè tinguessin la possibilitat de tenir menjar, fonamentalment tenir menjar més econòmic perquè organitzats en cooperativa funcionava millor. I això és el que va fer que hi hagués a Catalunya moltes cooperatives i aleshores això és degut, d'altra part, no és una casualitat, sinó que Catalunya és un país en què aquesta solidaritat entre la gent havia sigut sempre molt grossa. Havia sigut sempre molt grossa, vol dir que quan hi havia una desgràcia tots col·laboràvem i vosaltres no ho sabeu, però hi va haver-hi, per exemple, a l'any 62, unes grans inundacions per tot el Vallès i aleshores tota la gent del país es va dedicar a ajudar aquelles grans inundacions a aturar una mica les desgràcies que podien venir al darrere, perquè hi va haver-hi moltes bèsties mortes, per exemple, que se n'enduia l'aigua i aleshores aquestes bèsties, si s'haguessin deixat en allà, doncs haurien produït infeccions i per tant el que es va fer, ens vam mobilitzar tots per fer que en el lloc on hi havia a les vores dels rius on hi quedaven bèsties mortes, jo hi era, hi havia cavalls o hi havia aviram, etc., doncs es va portar calç, que és el que es fa en aquests casos, es van fer forats i es van enterrar totes les bèsties que hi havia per allà que podien haver produït això. Aquí hi ha un senyor molt gran, força gran, que segurament que se'n recorda d'això, de com va anar allò de les inundacions de l'any 62. Molt bé. Per tant, aquest Ateneu Popular de la Flor de Maig, fixeu-vos que en diu Ateneu, perquè vol dir que els catalans al mateix temps es preocupaven per la cultura i com que la cultura no els hi proporcionaven les entitats que ho haurien de fer, doncs molt sovint ells s'organitzaven i creaven en la mateixa cooperativa un Ateneu, i en aquest Ateneu hi feien cursets, ajudaven a que la gent estigués més preparada per poder fer la seva feina, ajudaven a que la gent tingués consciència de la seva condició i consciència de país, i això és el que feien aquests Ateneus populars. N'hi havia molts, a Catalunya n'hi havia moltíssims. Suposo que sabeu que a l'any 39 les forces d'ocupació franquistes el primer que van fer és eliminar tots els Ateneus, buidar totes les biblioteques dels Ateneus i cremar els llibres que hi havia, sobretot si eren escrits en català. O sigui, el genocidi que va propiciar el franquisme a Catalunya a l'any 39 va consistir en fer això, en matar gent, que en van matar molts, amb judicis que no eren gens equànims ni molt menys, i a més d'això van cremar i endur-se'n tota la informació, tots els llibres, tota la documentació que hi havia a Catalunya, que encara és a Salamanca en part. O sigui, se'n van endur trens sencers de documentació cap a Salamanca i allà es van quedar. I aquesta documentació molta venia dels Ateneus populars com aquest. Molt bé, això és per fer una visió general dels Ateneus i ara, concretament, us parlaré del doctor Trueta. Estem en un carrer que es diu carrer del doctor Trueta i potser vosaltres no sabeu qui és aquest doctor Trueta i en parlarem. Aquest carrer abans es deia Bat Ras, però des que hi ha hagut aquesta transició franquista que hi ha hagut ara fa 40 anys, es diu doctor Trueta. O sigui que l'Ajuntament ha tingut possibilitat de posar noms propis i diguem, amb molta força, en segons quins carrers, i aquest és el que, per sort, es diu carrer del doctor Trueta. El doctor Trueta va néixer a 3 travessies d'aquí. A 3 travessies d'aquí hi ha una casa amb una placa que diu aquí va néixer el doctor Trueta. El doctor Trueta era un metge català que havia nascut l'any 1897
i que va estudiar la carrera de Medicina i es va dedicar concretament a tractar trencaments d'ossos. Això que sembla una cosa tan simple i tan de poc valor, per dir-ho així, doncs va ser fonamental perquè a l'any 36, quan va començar la guerra que van organitzar els espanyols, els generals espanyols contra Catalunya, hi va haver-hi un moment de revoltori i després va continuar tota la guerra. I amb aquesta guerra va ser fonamental la intervenció del doctor Trueta, molt fonamental, perquè va idear més o menys sobre la marxa un mètode perquè les ferides de guerra, les ferides produïdes perquè s'haguessin trencat ossos, etc., en comptes de deixar que aquell malalt es morís perquè es moria gangrenat, perquè no hi havia mètodes, no hi havia penicil·lina, no hi havia antibiòtics en aquell temps, no hi havia mètodes per arreglar-ho, el que va fer el doctor Trueta és crear una tècnica, un mètode, que consistia en netejar molt bé la ferida, una ferida oberta, en netejar molt bé la ferida, que era una ferida oberta, intentar posar els ossos al seu lloc si és que es podia, i embolicar-ho amb guix, o sigui, enguixar la ferida oberta. Això la gent es va pensar que amb això el que passaria és que la cama o el braç es continuaria gangrenant i resulta que no. Resulta que el mètode del doctor Trueta, que ja l'havia estat provant des de feia molts anys, perquè feia molts anys que s'hi dedicava, va trobar que era un mètode eficacíssim i que totes o moltes de les ferides amb aquestes condicions, amb aquest mètode es curaven. Llavors, això va ser molt important perquè la guerra d'aquí va durar del 36 al 39. El 39 es va acabar i el doctor Trueta es va haver d'exiliar, evidentment, igual que moltíssima gent de Catalunya es van haver d'exiliar. Llavors, ell es va exiliar i com que tenia amics a Anglaterra, se'n va anar a la Universitat d'Oxford. Però aleshores hem de fer una mica hem de retrocedir una mica. Hem d'explicar, això explicat per la seva pròpia filla, amb qui vaig estar un dia parlant molta estona. Ell tenien un pis, el doctor Trueta, com qualsevol altre de nosaltres, perquè en aquell moment no era cap persona important, malgrat que es va demostrar que va fer molt pel país, doncs tenien un pis al carrer París. I aleshores, a l'any 39, quan va haver de fugir, per dir-ho d'alguna manera, les forces d'ocupació van entrar en el pis, van destrossar-lo i sobretot van cremar tots els llibres. Que es veu que això des de la Inquisició és una cosa que a Espanya doncs els agrada, cremar llibres. Espanya és un país que pretén que la gent no tingui cultura i per tant, perquè no tinguin cultura, el millor és el que no es facin llibres o que si n'hi ha es cremin. Durant 30 anys a Catalunya no es van poder, des d'aquell moment, des de l'any 39, no es van poder editar llibres en català. Això que als petits els deu semblar absolutament incomprensible, els grans en tenim molta consciència. Vam viure 30 anys, almenys 30 anys, en què no es podien publicar llibres en català, no es podien publicar diaris en català, no es podia fer teatre en català, no es podien fer cinema en català. O sigui, el català era una cosa que no existia, i no existia tant que els que ho vam patir no ens n'adonàvem, nosaltres mateixos no ens n'adonàvem del mal que ens estaven fent. Per exemple, ara estaven fent el cagar el tio aquí, ara fa un moment. Doncs resulta que a les escoles ara es fa cagar el tio perquè és una tradició del país. Doncs resulta que els que érem nens en els anys 40 i en els anys 50 no havíem sentit ni parlar a l'escola del tio. Ho fèiem a casa, però no a l'escola. I per tant aquestes tradicions que s'han anat recuperant doncs ens han ajudat. Acabem de parlar del doctor Trueta, doncs. El doctor Trueta resulta que durant els 3 anys que va durar la guerra d'aquí, ell era el cap de l'Hospital General de Catalunya, el que després en van dir Hospital Militar quan el van ocupar els feixistes, i llavors com a cap d'aquest hospital era el responsable de moltes ferides de guerra. I en la seva metodologia molta gent es va curar. Aleshores, com que això era un bé
saber fer aquesta cosa, tenia el do de saber fer aquesta mena de cures, quan va arribar a Anglaterra, que immediatament va començar la Segona Guerra Mundial, que va durar des del setembre del 39 fins al maig del 45. Llavors ell a Anglaterra va continuar fent el que havia après i havia sabut fer i li havia donat resultats a Catalunya. Com a anècdota curiosa direm que quan va començar la guerra l'any 36, el doctor Trueta, que tenia una filla de 12 o 13 anys i dues de més petites, les van enviar a estudiar, la família Trueta, van enviar aquestes criatures a estudiar a França. I amb una escola anglesa, a més una escola de monges angleses, em sembla que era, i van estudiar a França. I llavors, quan es va acabar la guerra i el doctor Trueta va haver d'exiliar-se, es va reunir amb la seva família i van arribar a Oxford. I el doctor Trueta tenia un llibre que havia editat aquí, en català, explicant com es curaven les ferides de guerra, o sigui, explicant la seva metodologia, no s'ho volia guardar per ell, sinó que ho volia explicar. I tota aquesta explicació la portava ell mateix quan va anar cap a l'exili, amb un llibre que s'havia editat, que explicava com s'havien de fer aquestes coses. Va arribar a Anglaterra i resulta que el doctor Trueta no sabia anglès. I per tant, com que no sabia anglès, no podia transmetre els seus coneixements a Anglaterra. Això, evidentment, això fa posar la carn de gallina perquè penses quina llàstima que el doctor Trueta no sabés anglès. Però ho van resoldre. Com que portava una filla de 14 anys amb ell, i aquesta filla de 14 anys havia estat estudiant en una escola anglesa, la nena sí que sabia anglès. Jo vaig estar parlant amb la filla d'aquesta, que ara té gairebé 90 anys, vaig estar-ne parlant i ella mateixa em va explicar això, que ella llavors, com que es va trobar que era l'única persona de la família, perquè el doctor Trueta no sabia anglès i la mare suposo que tampoc, era l'única que en sabia, doncs aleshores li van encomanar, però així peremptòriament, que traduís el llibre aquell que el doctor Trueta havia portat en català, que el traduís a l'anglès. I diu que es va passar, explica ella, que es va passar els primers 3 mesos a Oxford, gairebé sense sortir de casa, perquè estava davant d'una màquina d'escriure, no hi havia ordinadors en aquella època, estava davant d'una màquina d'escriure, i va traduir tot el llibre, parlant amb el seu pare si calia, etc., va traduir tot el llibre a l'anglès. I gràcies a això, a Anglaterra van tenir aquest llibre, que es diu que és una metodologia per curar ferides de guerra, etc., que va ser el que va ser definitiu, perquè no tan sols a Anglaterra, sinó a tot el... Se suposa que tot el món, no sé si els alemanys ho sabien, se suposa que tot el món sapiguessin com fer aquesta mena de coses. I com que veig que em treuen, ja sabeu alguna cosa més de la guerra, de les misèries de la guerra i de la gent que tenia l'empenta per fer que, malgrat que hi havia una guerra, hi haguessin coses solucionables. Un excel·lent cosa. Sí.